Benvinguts a una nova entrevista del Cugatenc, que avui parlem amb el Francesc Carol, com a president d'una nova associació que ha nascut a Sant Cugat sobre egiptologia, de Sant Cugat i Vall d'Oreix. Correcte. Benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. Comencem parlant de què farà aquesta associació, perquè egiptologia a Sant Cugat pot sonar una mica... Sí, no, si els egipcis van arribar a Sant Cugat, no, no hi ha restes egipcis a Sant Cugat. Però sí que és un tema que va sorgir en base al Twitter, un comentari que vaig proposar jo sobre que a Sant Cugat hi havia certa afició cap a l'egiptologia. De fet, jo soc bueno, de formació en totes les coses egiptòleg, i llavors molta gent em preguntava sempre, anava a un sopar, i llavors jo deia, bueno, era en aquell moment polític, doncs advocat, antropòleg i egiptòleg. Ah, ets egiptòleg, i tota la resta desapareixia. No? Llavors hi havia aquesta afició forta. I també hi havia un cert desconeixement al que la projecció de Barcelona, on hi ha, doncs, entre les coses, el Museu Egipci, hi ha la biblioteca també, bueno, Montserrat, una bona biblioteca d'egiptologia, molta gent es tenia sobre el tema d'Egipte. És un tema que atreu molt, però la gent no sabia cap on anar. Llavors em va ser un comentari al Twitter de dir, no creieu que a Sant Cugat hi hauria base per fer una reunir-nos i parlar d'egiptologia? Res, al final del dia teníem, doncs, com una vintena o trentena de persones volent-se apuntar automàticament. Ens vam reunir una sèrie d'amics i amigues i vam decidir tirar endavant aquesta idea de l'Associació d'Egiptologia de Sant Cugat, el Vallès i Vall d'Oreix. Uh-huh. I què ho organitza? Una cosa absolutament esporàdica? Sí, va ser una idea de reunir-nos a parlar d'aquest tema i començar a plantejar-nos la difusió de l'egiptologia en concret, la història d'Egipte, uh-huh, de l'antic Egipte i del món clàssic en general. Per tant, cobrim doncs, una zona que potser doncs, no quedava coberta dins de Sant Cugat, on hi ha molta representació cultural, diverses associacions de caràcter divulgatiu molt interessants que fan una molt bona feina, uh-huh, està la UNESCO, l'Associació d'Astronomia de Sant Cugat del Vallès Vall d'Oreix i altres, però faltava potser aquesta representació del món clàssic i l'egiptologia en general. L'associació ja està creada, ja està registrada? Sí, ja hem enviat el registre de la Generalitat i, a més, per tant, ja començarem aviat a funcionar. De fet, si tot va bé, al març faríem la conferència inaugural. Uh-huh. I les activitats que es faran són conferències? Correcte. En principi, començarem amb conferències, d'acord? Estem planejant una sèrie de conferències que ja tenim tancades d'aquí al juny, una conferència mensual. Uh-huh. Per tant, estaríem doncs, fins al juny amb aquestes conferències de temàtica de l'Egipte, antic Egipte en general, uh-huh, i alguna temàtica del món clàssic. Després, passat l'estiu, continuem amb conferències i tenim ja pensat una sèrie de projectes que puguin atreure també a gent més jove. Per exemple, ja siguin visites de caràcter cultural, com dèiem, al Museu Egipci, o per exemple, la biblioteca que volem fer, la Biblioteca de Montserrat, amb el seu fons egiptològic molt important, i altres activitats també cap a la gent jove i fins i tot cap a nens, perquè el món de l'egiptologia també atreu molt a nens, a adolescents. Per tant, aniríem ampliant cap a aquest lloc. Tenim, per exemple, la idea de constituir el que nosaltres anomenem fes un vermutam, que seria a partir dels diumenges, més enllà de l'estiu, faríem una sessió de conferència amb un especialista que es parlaria d'un personatge de l'antiguitat, juntament, en cas assistents, doncs, a part de sentir el conferenciant, doncs, farien un petit vermut en un dels locals que tenim a Sant Cugat de restauració. D'aquesta manera uniríem doncs, el vermut el diumenge amb escoltar la història d'un personatge de l'antiguitat, per posar-te alguns casos. El període que planteges és molt ampli, no hi ha cap en concret en què centrareu? No, no, perquè considerem que si ens centrem en un lloc en concret, doncs potser no arribaríem a tot el públic que volem. Per tant, jo crec que el fet de centrar-nos en l'antic Egipte i sobretot al món clàssic en general ens dona una obertura molt àmplia. I també perquè no hi hagi una repetició sistemàtica del mateix tipus de conferències, d'acord? Contra més variades siguin, més fàcil serà doncs, que la gent estigui interessada en assistir-hi. Com a egiptòleg, què penses que podem aprendre d'Egipte de cara al present que estem vivint? Uf, moltes coses. Primer, la dedicació més enllà del pur mercantilisme. Estem parlant de que, per exemple, a l'antic Egipte, les seves grans construccions, per exemple, les piràmides, no tenien una funció de caràcter mercantilista. No era més que una representació de caràcter religiós. El lloc on entraven el faraó, amb tota una simbologia. Doncs imagineu-vos el que seria doncs, això, no? Passar aproximadament 200.000 persones durant uns 20-30 anys dedicades només a la construcció d'un element arquitectònic que ni millora el transport, ni és una presa, ni té cap tipus de funció de caràcter material, sinó més aviat espiritual. Per tant, aquesta espiritualitat d'Egipte, aquest no buscar sempre el materialisme directe, és una de les coses que hi podríem aprendre. I sobretot el fet de que són capaços de fer una obra faraònica, mai millor dit, com serien les piràmides, o el temple de Luxor, o qualsevol altra de les grans construccions egípcies, amb mitjans molt inferiors als nostres.
a vegades caiguem en aquesta societat tecnològica de no podem arribar segons on, doncs veiem el que es feia fa 4.000, 5.000 anys en mitjans molt inferiors als nostres. Per tant, ens ajudaria a trencar aquest sostre de vidre de la comoditat pròpia del sistema actual. I nosaltres, com a societat, què estem deixant de cara a la societat del futur? Perquè està clar que moltes infraestructures es mantindran, però a nivell d'informació, abans picaven una pedra, ara no podem, no estem picant pedres. És una de les grans problemàtiques. Sempre he dit que, clar, abans tenim molt suport de caràcter físic, pedra, fotografies antigues, per exemple. Quants de nosaltres ara no tenim els àlbums de fotografies que teníem fa 20 anys, si no estem sempre amagatzemats en un pendrive, en la memòria, en el núvol, i si demà desapareix, si demà passa qualsevol cosa i perds tota aquesta informació. Per tant, estem perdent la possibilitat de marcar en pedra o en suport bona part de la nostra informació. Què podem deixar nosaltres? El començar a aprendre que tot té un límit. Els recursos de la Terra, el sistema capitalista, tot arriba a tenir un límit i que arriba un moment que això provoca una caiguda. De fet, una de les coses que també podem aprendre d'Egipte és que els 3.000 anys de la història d'Egipte van passar per èpoques molt glorioses i èpoques de caiguda econòmica i política i social, i després un altre cop èpoques glorioses. La història no és un procés lineal de pujada, va fent així. Hem d'aprendre, doncs, a aprendre precisament d'aquests moments baixos, com el que podem tenir ara a nivell de crisi, per poder refer el nostre concepte social. Jo crec que el que millor que podem deixar a les generacions futures, els que d'aquí 2.000 anys o 3.000 anys d'arqueòlegs puguin parlar de nosaltres, és que hem sabut refer i refer-nos com a societat dels errors comesos a l'actualitat. Justament en moments de crisi i d'inestabilitat, molts dels patrimonis històrics que tenim estan en risc. Si mirem el que està passant amb l'estat islàmic, per exemple. Què es pot fer per a evitar que aquestes situacions... Perquè, clar, moltes vegades Europa s'ha portat part de les obres d'art a Europa, però tampoc és una solució que sembla gaire plausible, no? Perquè no deixes d'estar... Correcte, expoliant. O sigui, l'expoli mai ha sigut una solució. De fet, fins a començaments del segle XX ja s'ha fet una normativa a Egipte que prohibeix treure qualsevol tipus d'obres d'art o troballa arqueològica directament d'Egipte. Clar, què passa aleshores? Què podem fer per evitar destrosses com la ciutat de Palmira? Parlem d'una ciutat caravanera magnífica que va tenir el seu esplendor aproximadament fa uns 2.200 anys i que sembla, per les notícies que ens arriben, que l'estat islàmic l'ha destruït completament. Doncs com es lluita contra la incultura? Amb cultura. Com es lluita contra la ignorància? Amb el saber. Llavors, en aquest cas, és demostrar que no són només pedres, és tota una història d'allà on venim, i que si un poble oblida d'allà d'on ve, al final no acaba sabent cap on va i acaba repetint els mateixos errors. Per tant, és molt important la funció de la UNESCO, és molt important la funció de la ONU, la de protecció dels llocs històrics, i crec que ens hi hem de posar amb tanta força, lògicament, per suposar primer ser les persones, però recordar també que les restes arqueològiques que hi ha a tot el món no són patrimoni d'un estat, ho són de la humanitat sencera. I, per tant, cal una intervenció per evitar aquest tipus de destruccions. I aquí també, perquè moltes vegades també és destruir a l'oblidar. I com dèiem, doncs això, no? Recordar que a vegades tenim a prop moltes restes arqueològiques, molts fons bibliogràfics que no visitem, i que amb aquest consum ràpid que tenim d'informació via mitjans de comunicació, via xarxes socials, a vegades oblidem que una biblioteca també és una font d'informació. I el gra de sorra que és de conscienciar, entenc que és una de les funcions bàsiques de l'associació. Correcte, el que volem és això, és aprofitar, doncs, sense menys tenir la xarxa social, que al cap i a la fi hem obert fa poc la pàgina de Facebook i ens hem sorprès que en pocs dies tenim aproximadament uns 250 likes directes sobre l'associació, doncs sense oblidar aquestes eines importants, no oblidar, doncs, que, com dèiem, a l'antiguitat, a l'antic Egipte, a Roma o a Grècia, es feien grans coses, grans construccions, es tenia un coneixement descomunal, no oblidant la famosa biblioteca d'Alexandria, capital d'Egipte a l'època ptolemaica, sense tenir aquestes funcions. I, per tant, no hem d'oblidar que a vegades ens cal accedir-hi directament a aquestes biblioteques que, lamentablement, la gent jove ja ha oblidat. Perquè a la meva època, quan jo estudiava, havia d'anar a una biblioteca a fer un treball o a fer un estudi de cara a la universitat. Avui en dia, amb internet, no t'hi fa falta accedir. Però moltes vegades el que trobem a internet no és correcte, no està repassat. Podem anar a un blog que ens expliqui moltes coses d'Egipte i aquella persona no és un egiptòleg i no sap de què està parlant. En canvi, un llibre sempre va ser publicat mitjançant un procés d'equivatge de tota la informació i de demostració d'aquesta veracitat. Per tant, recordem que la biblioteca és molt difícil trobar errors i, en canvi, és molt fàcil trobar-los directament a internet. Doncs, Francesc Carol, ha sigut un plaer parlar amb tu.
Muchas gracias a vosotros, es un placer estar aquí.